Molt bones, estem en el celler Mas Geli. Aquí veieu la nostra vinya que amb el meu germà vam començar a plantar tot just fa 9 anys. I avui tinc ganes d'introduir-vos un dels nostres vins, que és el Sense Pressa Blanc. I és una garnatxa blanca monovarietal, té 3 mesos de bota de roure francès i la veritat és que és un d'aquests vins molt versàtils, és molt complexa, alhora senzilla en el sentit de que te'l pots prendre en qualsevol moment del dia, en qualsevol època de l'any, i penso que el nom Sense Pressa fa menció en el projecte que som nosaltres i a com s'ha de prendre un vi. I té una entrada en boca molt agradable i sí que és veritat que de seguida s'omple, de seguida s'embolcalla amb totes les galtes, la textura que té és impecable, és molt cremoseta i sí que mica en mica vas salivant una mica. Ja podeu imaginar que el Sense Pressa amb un arròs de qualsevol estil, sobretot aquí al mar i muntanya, és molt ben encertat. La veritat és que és un vi que jo considero que és molt encertat per qualsevol paladar.